espavilant, que va per la vida sempre sobrant. Tot ho sap, tot ho critica, però el Babas ja està tip i ja no s'hi fica. I ells són cagüins, i ells són cagüins, i ells són cagüins. Amb Banyes i amb Babas a... Quin marxón! Era una tarda moja i calenta, tot ho cremava, quina calorada. Era l'estiu del 3014 i jo moria per veure. La meva idea era festejar-te i emborratxar-te i aprofitar-me. Vaig trobar Estanil d'Alfonso, vaig començar a fer-me el ronso i em vaig posar la faixa en flecos i el mocador de la diada. Vinc aquí. Oh, que maco! ¿Qué es aquí la diada? Dice que aquí, pero aún falta media hora, ¿por qué no te canta algo aquí con nosotros? Val, Marci, pero es que yo no sé cantar, Es maco tot això, el paisatge, les muntanyes... Hombre, pues claro, esto es Cornellà, ¿qué pasa? Que heu escoltat això que ha dit el senador del PSOE? El tio ha comparat el maltractament dels toros amb el tractament que li donem als nens a les colles castelleres. Va, ese tío está flipado, hombre. No hay ninguna colla que maltrate a la canalla, vamos, que ponga la mano del fuego. Vinga, va, que semblem de nasses corrents, vinga! Anem tots a entrenar, per més al poder pujar. Torna a 7, 4 de 8, aquesta nit em pixo al llit. El cap de colla m'ha promès, totes les xutxes duran un mes. Si pujo al 4 de 8, Euro, Disney i París, corre fins a rebentar, que si no m'aixecaran. Si aquesta nit volem sopar, fins a Tortosa hem d'arribar. Vinga, us vull veure suar, menys queixar-vos, No voleu ser enxanetes d'èlit? Segur que la canalla de Vilafranca no es queixa tant com vosaltres. Vull veure com rebenteu. Senyor, ja no podem més, tenim gana. Sempre queixant-vos, però si només fa 4 dies que vau menjar. Aquest se'n va al carrer directament. Jo no vull nanasses així de toves a la colla, I això va per tots. Vull veure com sentiu el dolor. I a tu què et passa, corrent amb valls? Vinga, va, aixeca. Ara faràs 1000 flexions més com a càstig, que ho sàpigues. Vinga, ploramiques, tot i que us sagnin les mans, què fareu? Pujar, senyor! Tot i que caigueu i us trenqueu un braç, què fareu? Pujar, senyor! I com heu de pujar? Ràpids, finets i amb el cul endins, senyor! Molt bé, aquest és l'esperit que vull veure, així m'agrada. Vinga, sou uns incompetents, no voleu fer el 4 de 8? Sou unes enlaces que no valeu ni per jugar a la petanca. Va, esquiveu això. Vull veure que teniu uns bons reflexes, si no haureu de córrer tota la nit. Bé, avui aprendrem com hem d'amortiguar la caiguda. Vinga, vull veure com salteu. Però si no tenim paracaigudes! Serem millors que Vilafranca! Hola, padrí. Hola, Figo, aquí tens els 1.500 euros del lloguer pel pis dels pares de l'enxaneta. Apa, dona-li. Sí, padrí, a les seves ordres, vaig corrents. Això, marxa i deixa'm fer la migdiada, que ja em teniu cansadet entre uns i altres. Vinga, babes, anem a celebrar amb uns coets que hem fet el primer 3 de 11. Bé, i així donem per finalitzada la tan esperada Diada de Sant Fèlix 2014. Hem de destacar que els guanyadors han sigut els castellers d'Esplugues. Han realitzat el primer 3 de 11 aixecat per sota de la història. Bé, i ara donarem pas al nou rànquing casteller. En primera posició, els cargolins castellers d'Esplugues. En segona posició, els castellers de Xile. En tercera posició, i pujant, els hot dog Nova York Castellers. En quarta posició, els Guantum Frito de Pequín, amb el seu 3 de 9 aixecat per sota. En cinquena posició, els Perestroigas de Moscou. En sisena, els Masais del Congo. En setena, els castellers Papacitos de l'Havana. I en vuitena, les Napolitana de Milano a la Carbonara.
Bé, i ara donarem pas al moment més esperat per tots nosaltres, el rànquing que no valora pas els punts de cada castell, sinó que el que valora és l'esforç de totes les colles. Endavant, Ramon, et deixem a tu. Bé, doncs ara anem a parlar de castells de veritat, Amb el primer 3 doncs, els castells d'Esplugues han assolit la seva piràmide i estan a la ola de la cresta de la cúspide. Bé, ja m'enteneu el que vull dir, no? Que aquesta gent s'ho mengen tot, vaja. En segon lloc tenim a los enrotllats de Cauen. Aquests també tenen molt de mèrit perquè han d'aplanar les dunes abans de poder fer l'assaig i a cada dia ha d'igual. Les aplana i el dia següent les han de tornar a aplanar. Molt d'esforç, molt d'esforç. En tercer lloc tenim a los Masais del Congo. Aquesta gent també fa molt d'esforç perquè cada dia per anar-se allà, com que no tenen transport públic, han de recórrer 50 quilòmetres. Déu-n'hi-do aquesta gent, En quart lloc tenim els Hot Dog Nova York Castellers. Aquesta gent sí que té mèrit perquè l'enxaneta pesa ni més ni menys que 180 quilos. Clar, tot el dia menjant hamburgueses i patates de luxe. En cinquè lloc tenim a los castillos de la Casa del Campo, perquè allò, més que una colla castellera, sembla que sigui una casa de putes, sabeu el que vull dir, no? Bé, i per avui ho deixem aquí, Adeu. Figo, vine cap aquí corrent, sisplau. Acabo de tenir un malson horrible. I què és el que ha somiat, senyor Miret? Ha sigut horrible. Anàvem als últims del rànquing. Hem d'inventar nous castells. Castells de 12 pisos, castells elíptics i romboidals. Hem de provar a ficar agulles imperdibles. Sí, imperdibles. I a partir d'avui mateix s'ha acabat de promoure els castells a nivell internacional. Jo soc el Babas i soc un cargol. Toco la gralla i també el flabiol. Passo de la tècnica i del cap de colla. Ja saps el que penso, és un menja-olles. I jo sóc el Banyes, sempre fotent canya. Sempre que plou, pujo la muntanya. Passo del Babas i la seva xurri. Sempre que els veig, campi qui pugui. Jo sóc el teu cargol, jo sóc el teu cargol. Suca amb el melindro i veuràs que bo. Jo sóc el teu cargol, jo sóc el teu cargol. Suca amb el melindro i veuràs que bo. Jo sóc el teu cargol, jo sóc el teu cargol. Suca amb el melindro i veuràs que bo. Jo sóc el teu cargol, jo sóc el teu cargol. Suca amb el melindro i veuràs que bo. Vine a fer castells amb nosaltres, home, que t'ho passaràs molt bé, ja veuràs, seran unes xurris de puta mare, tio. Babas, vols deixar el rotllo ja? Sempre estàs igual amb les xurris. I fes el favor de baixar la música. M'has sentit? Baixa la música!